d'esta exposició que es diu Visca la vida. És una obra que hem fet el Departament de Plàstica, coordinat per la nostra cap Carina Hernández, on participen tots els grups del centre que tenen plàstica, també el nocturn, l'ESO, batxillerat, i com podeu veure és una mostra de la celebració que fan a Mèxic estos dies de Halloween, que es coneix la versió americana, però també hi ha la versió mexicana, on s'honra la memòria de les persones que ja no estan amb nosaltres, però també és una forma de celebrar la vida. No sé qué tienen las flores, llorando las flores del corazón. No sé qué tienen las flores, llorando las flores del corazón. Que cuando las mueve el viento, llorando, parece que están llorando. Todas veces llevan el alma, llorona que no se vuelve a ver. Todas veces llevan el alma, llorona que no se vuelve a ver. El último ay, mi madre, llorona que te vi. El último ay, mi madre, llorona que te di. De mi llorona, llorona, te duele mi ay, de mi llorona, llorona, te duele mi. Tápame con tu rebozo, llorona, me muero de frío. Tápame con tu rebozo, llorona, me muero de frío. Mini, que te tienen que aplaudir. En parte estamos aquí gracias a ella, por favor, un fuerte aplauso. En parte gracias a ella.